Oriol, tot i que hagis vist que últimament que Elon Musk té un costat fosc, avui has vingut a parlar d'ell. Home, sí. I concretament de l'afer Twitter. Fem un repàs als inicis? Sí, doncs, sabeu on va néixer? No. Ell va néixer a Sud-àfrica, a Pretòria, el 1971. Vivia en una família bastant tecnològica. Son pare era enginyer, la mare també havia fet coses així, etc. Ell ja des de petit va destacar com a programador i amb 12 anys va vendre el seu primer videojoc. Sí, home. Sí, que es deia 12. Blaster. Va vendre, Li van pagar per aquell Li van videojoc. pagar $500. Amb 12 anys. Sí. Llavors, va aconseguir beques per anar a Pennsilvània i allà va estudiar Economia i Física, se'n va allunyar de la programació. Però llavors va començar a veure el futur que tenia el món de les .com, l'internet, etc, i el 1995 va fundar una empresa que es deia Zip2, que era de hosting de webs, i va vendre la companyia per 307 milions, dels quals se'n van portar 22 milions. Això és el que m'agradaria fer a mi un dia. Després d'això va agafar aquests diners i els va invertir en una empresa que es deia X.com, que més tard seria PayPal, de la qual Això ho sabia. Sí, de la qual es va tornar al CEO i la va vendre al 2000 i poc per molts milions, mils de milions. És més, li van fer una entrevista i en aquesta entrevista va dir que ell, amb els diners que havia aconseguit, volia invertir en 3 coses. Una era en energia renovable per tothom, per la subsistència de l'espècie humana. Ell Aquí sempre és quan et cregut vas enamorar d'ell? que era, allà em vaig enamorar molt, correcte. Després va dir, bueno, sempre diu que s'ha de conquistar l'espai perquè en algun moment haurem de deixar la Terra, O etc. sigui, aquesta voluntat de l'espai no ha sigut una voluntat actual, sinó que ja ve de lluny. Correcte. I el tercer motiu, bueno, el tercer sector que es volia invertir era amb el tema de l'internet, perquè evidentment és el que li havia donat diners. Sí. Total, que amb la venda de PayPal, etc va fer 100 i pico milions i en va invertir 100 amb SpaceX, 70 amb fundar Tesla i 20 amb Solar City. La millor Tesla, sens dubte. La que li ha sortit millor, sens dubte, és Tesla. Total, que si teniu aquesta biografia pensareu, uah, El puto amo. el puto amo. Veu el futur i apostant per coses Sí. honrables, podríem dir, no? Ficar de moda cotxes elèctrics, una Sí. empresa que es diu Solar City, que el que vol fer és democratitzar i portar a tothom panells solars com a sostre, perquè així tothom tingui energia gratuïta, i conquistar l'espai. El rei del poble. Doncs no s'ho ha fet tot, Si rasques una miqueta te n'adones que realment no és tan visionari. Primer de tot, el seu pare es va fer ric a base de comprar una mina d'esmeraldes i explotar-la a Sud-àfrica de maneres bastant poc ètiques, diguem-ho. No? I a través d'això va treure molts de diners i sí que va anar a Pennsilvània becat, però l'empresa aquesta primera que li va donar bastants milions... Del videojoc? No, la del hosting, etc. Del hosting. La va fer amb son germà amb els milions de la família. Vaja. És a dir, que no... Sí, que em va invertir 400 per guanyar-ne 307. Correcte. Bon negoci. Correcte. I a més es va aprofitar de la bombolla.com i l'empresa aquesta que va fundar, després de vendre-la, en 2 dies va caure i Ostres. va vendre fum, bàsicament. Al llop de Wall Street. Correcte. I després, diguem-ho també, des de la pandèmia se li ha començat a veure al costat fosc fent anar els treballadors a la fàbrica quan la pandèmia estava... A Tesla parles, A Tesla, per exemple, no, i en totes les seves empreses. Ah, sí? Sí, durant la pandèmia tothom havia d'anar a treballar. Els ha fet anar a treballar? Sí. Ah, ha posat en dubte molts cops el tema de les vacunes. Trampista una mica, Bastant trampista. Rossant el negacionisme. Sí. Llavors, clar, ha passat de la televisió de geni enginyer, no, que atrau molt, a un tio especialet. Sí. I ha acabat amb tot el tema de Twitter, que s'hi ha ficat per molts motius, però sobretot per un motiu polític, i és el de free speech, free Trump, etc, i que tothom, fins i tot l'extrema dreta, tingui dret a paraula. A parlar. És un debat, però... Et sembla que et faci algunes preguntes de Twitter? Sisplau. M'agradaria saber quan se li desperta l'interès per Twitter. Ell sempre ha estat molt... Bueno, era vinc d'en Jack Dorsey, i en el fons sempre ha utilitzat Twitter. Ell sempre ha cregut Perdó, en... Jack Dorsey és el creador de Twitter. Twitter. Sí. Llavors sempre havia tingut fins i tot converses amb en Jack Dorsey de descentralitzar Twitter, etc. Sí. Públiques a Twitter. I moltes converses i debats els ha fet sempre públics a Twitter. Molt bé. Quan parlem de descentralitzar Twitter, què vols dir? Bueno, que no hi hagi un accés únic, uns servidors únics controlats per Twitter, sinó que tothom pugui ser a Twitter. Deies, seguidor de descentralitzar Twitter... També li agrada molt, per exemple, sempre ha pres moltes decisions de manera pública amb els polls, les enquestes a Twitter. És més, el de comprar Twitter, ell va ficar un dia en conya una enquesta de «Ei, creieu que seria guai si comprés Twitter?» I l'enquesta va sortir que sí i va dir «Pues plantegem-ho». És un mono amb una escopeta de fira, Sí, tal qual. Val, quin moment es converteix en accionista? Bueno, doncs el 2022, al març, va fer la primera oferta per 44.000 milions de dòlars de comprar Twitter. És més, Twitter va acceptar
Però quan Elon li van donar, perquè tu abans de comprar una empresa, evidentment fas l'oferta, demanes unes dades de l'empresa i llavors dius, vale, doncs la compro o no. Sí. Llavors, al març, Twitter va començar a donar dades a Elon Musk i el seu equip van mirar-ho i se'n van adonar que molts dels usuaris eren bots. Llavors, els bots van en contra de free speech, etc, perquè allà fake news, totes aquestes. Per què van en contra de free speech? Bueno, perquè és molt fàcil ficar 10.000... doncs, si fas un poll o una enquesta, ràpidament fiques 10.000 vots que votin a favor o en contra i allà ja estàs canviant l'enquesta. Llavors, quan se n'adona d'això, què fa? Va intentar retirar-se, però van haver-hi moltes pressions, etc. Ell va dir que es retirava de manera una mica poc legal, perquè quan fas coses d'aquestes en principi són molt privades, no? Les dades que et donen l'empresa, el que tu veus en aquestes dades no ho has de fer públic, i el tio va dir obertament, hi ha bots, em retiro, va parlar malament, etc. Però al final es va girar les tornes i aquest novembre, no, a l'octubre, jo crec, va comprar. Opinió meva, sí. Crec que la girada final va ser que li van dir, tio, això no t'ho podem salvar. Llavors, compra Twitter. Compra Twitter el 27 d'octubre d'aquest any. Què fa quan entra a Twitter? Ell entra en diversos principis. El primer és canviar el model de Twitter. Fins ara Twitter, de la manera que feia diners, era en publicitat. Ell creu que no, que s'ha d'acostar més al model de subscripcions de Twitch, per exemple. Llavors, ell creu en un model final en el qual, més o menys ho que hem descentralitzat, tu et crees una pàgina, pagues la subscripció per tenir el tic blau i pots privatitzar allò i dir tothom que vulgui veure cert contingut meu ha de pagar-me a mi una subscripció. Molt bé. Dades. Quan va entrar Elon Musk, Twitter tenia 7.500 empleats. Ara només en té 2.800. S'aguanta l'empresa amb la meitat d'empleats? Ell diu que vol aconseguir... És més, hi ha moltes webs que funcionen així, empreses web que funcionen amb 50 empleats. Llavors ell diu que vol aconseguir arribar a 50 persones i prou. A Twitter? A Twitter. També s'ha anat molt bé a hòstia, quina visió que té, etc. Però després t'hi fixes en qui ha fet fora i... Si abans Twitter era 50-50 homes i dones, ara quasi tots són homes. Tothom que tenia tuits, etc, a favor del moviment woke, etc, tots fora. Es diu que tots fora, també s'ha de veure quina cosa... Tot això està a internet i hi ha comptes a internet i a Twitter que et donen certa informació que mai sabràs realment què és. Però sí que és veritat que veies la foto de Nadal de l'any passat de l'equip de Twitter, hi havia homes i dones més o menys a la part i ara eren tot homes a la foto que han penjat fa poc. És que el posa a la balança i se me'n va al fosc. Sí, amb aquesta secció se m'ha anat al fosc. Val, a l'actual, en la situació actual, quins canvis vol fer, a part de lo dels 50, i si els està executant ja, i en quin estat està Twitter? És a dir, s'està enfonsant Twitter? Mastodon està guanyant a Twitter? No. Twitter i les accions segueixen pujant, la gent segueix utilitzant, realment ara hi ha molta salsa a Twitter, llavors la gent li interessa. Estem parlant avui al podcast de Twitter. Potser fa un any no hauríem parlat de Twitter. No. Llavors, sí, en general jo crec que no s'estan enfonsant de moment, veurem. Hi ha molta gent i moltes celebrities també que han dit jo em borro de Twitter. Moltes gràcies, Oriol, per aquesta secció. He après més.